Jornades de convivència, competició, solidaritat, diversió, exhibicions i xerrades de bombers i policies. Tot això en el Benirredrà Promeses Torneig Benèfic Memorial Asier Miñana. Molt bona vesprada. Este és el tema que ens ocupa avui en el test de magazine a Telesafor. El saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Estem així en la zona de la piscina, un espai de tranquil·litat absoluta, però hem vingut així a treballar i ja els avancem, que anem a parlar d'aquest torneig benèfic que sabrem després la causa solidària que mou aquest projecte, que va tindre la seva primera jornada el passat dissabte, dia 25 de maig, i la segona jornada i última serà este pròxim dissabte, després demà, 1 de juny. Parlem amb els seus responsables. Doncs ja estem en el lloc adequat. Per a part, es comentava que anem a entrevistar, anem a xerrar amb els responsables d'aquest torneig benèfic Benirredrà Promeses Memorial Asier Miñana. Ja va tindre la seva primera jornada el passat dissabte, dia 25 de maig, i després demà, 1 de juny, continua la festa. Perquè convivència, ho he dit al principi també, convivència, competència, solidaritat, diversió, exhibicions, xerrades, tot això al voltant d'aquest torneig benèfic. I parlem amb els seus coordinadors, amb nosaltres, Rafa Mañó. Rafa, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada i gràcies per convidar-nos. No, encantats de parlar d'iniciatives com aquesta, de la qual també parlem amb Sergio Muñoz, també coordinador del torneig. Sergio, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, després demà continua la festa, s'acaba la festa, però abans de recordar què podem trobar aquest dissabte, quines són les diferents activitats, com anar la primera jornada el dissabte passat? Pues la veritat que molt bé, sincerament molt bé, pese a que van tindre les tres primeres horetes o quatre en pluja i sempre és incòmodo perquè sí, la gent no s'anima tant. Sí que és de veres que estava pensant que ben planificat i sobretot els actes de convoi, de festa, començàvem més per callar les 11 i mitja, 12 del matí i vam poder disfrutar tots els nanos, evidentment del torneig futbolístic, que sí, és un torneig de futbol. Però sobre de futbol 8. Futbol 8, no? Correcte. Uh-huh. Però sobretot, de què és el que ens agrada a nosaltres, el convoi que n'hi ha fora en el carrer, dels nanos que s'ho passen bé, la gent almorzant, dinant allà en el carrer, la veritat que pensem que molt bé. Perquè això es desenvolupa, Rafa, en Benirredrà, allí té lloc totes les activitats. Sí, això es desenvolupa en Benirredrà i aprofitant el que ha dit Sergio, de tot el que es munta fora, en Benirredrà i per gent de Benirredrà. Totes les associacions del poble estan involucrades. En aquest cas teníem una barra de la Falla, una de Festes Casats, de les dones, bueno, tot el poble es volca en el projecte. Clar, això és un luxe perquè no només l'Ajuntament recolza aquesta iniciativa que està organitzada, anem a recordar-ho, per el Benirredrà Club de Futbol, sinó veure aquesta participació de veïns i veïnes de forma particular, entitats, empreses, associacions. Això és difícil d'aconseguir. Ui per ui, a veure, en un principi vam pensar, ostres, com farem això? Ui per ui, n'hi ha molta gent que ens troca a la porta, ens crida, ei, directe, jo vull col·laborar, què puc fer? I això en el tercer any. En el tercer any, pensem que ha sigut un logro el poder aplegar ahir. Anem a recordar, després entrarem un poc, perquè hi ha novetats, perquè estem parlant d'aquest torneig de futbol, Futbol 8, però també està vessant solidària, que tot va néixer al voltant de la figura d'Asier Miñana. Anem a recordar com sorgís, comenteu-me, aquest torneig benèfic. Bé, això sorgís fa 3 anys perquè pues, part dels coordinadors o de la gent que estem clavats, que no som només Rafa i jo, sinó que hi ha molta gent darrere d'aquest torneig, estem clavats en la directiva del Benirredrà Club de Futbol i volíem fer un torneig, pues, com fa qualsevol club de la comarca o de la província. Sí. Però en la peculiaritat que gent de fora o que no és directiu, com és en aquest cas el meu gran amic Rafa... Que quedi bé, que Rafa no és directiu. No és directiu. Em va dir, Sergio, feu un torneig i jo us ajudaré, però el tenim que fer diferent. I vam pensar de fer un torneig però que siga benèfic. I fer tota íntegrament, crec que és un poc l'exclusiu que fem nosaltres, és que íntegrament el 100% de lo que recaudem ho donem. Ara, defenguent a la gent de l'executiva del futbol, diré que al club de futbol li costa una pasta este torneig. O sigui, 100% benèfic. I els gastos del club els assumeix el club. Sí, perquè tota la recaptació que es fa es destina, que ara farem el repàs, enguany es dedica al projecte d'investigació d'oncologia infantil en l'Hospital La Fe, no?, de València. Sí, a veure, tornant un poc darrere el que estàvem parlant, sorgís per això i pensem a qui anem a donar-li aquest primer any els diners. Pues, malauradament ens van tropeçar que en el poble pues, n'hi havia un xiquet en malalt de càncer. Asier Miñana. Asier Miñana, que justament pues,
conegut per els dos, anava a classe dels nostres fills i que, o sigui, ho tenien clar, si fem alguna cosa anem a fer-ho per este xiquet. I el primer any van fer la donació de 12.000 i pico. Fica-s'hi la xifra exacta, 12.516 euros es van arreplegar. És que va ser el primer any i... Molt bé. La veritat. I organitzant qui va organitzar això, que no som gent que no tenim dedicació a això, pues la veritat que per a nosaltres va ser una sorpresa brutal. I la van fer la donació a Espanyol perquè era una associació que va ajudar moltíssim als papàs d'Asier i Asier i pensant que era la millor manera de tornar-li aquesta ajuda que li havien donat al nostre nano. Sí, anem a, perquè tu acabes d'anomenar, esos 12.500 euros que es van recaudar a través d'aquest torneig benèfic, el primer any es va donar a l'associació íntegrament, insistim, el 100%, es van donar a l'associació Espanyol, que ajuda xiquets malalts de càncer. És la funció bàsica d'aquesta associació és la detecció de problemes i necessitats, realitzar activitats de coordinació amb altres institucions i col·laborar en tots els plans que tenen pues, per a executar tasques compensatòries, arbitrant els mecanismes necessaris per a la seva resolució. Ese va ser el primer any. I si continua tenint aquesta tasca solidària, que és l'esperit d'aquest torneig benèfic, això va ser la primera edició. La segona edició es va pensar en la Fundació Pequeño Deseo, no? Sí, correcte. Pensem en ells per lo mateix, perquè el nostre nano estava amb nosaltres i pensant que era una altra associació també que li va ajudar moltíssim i continuem. O sigui, nosaltres teníem clar que el nostre torneig té que continuar, però sempre buscarem una associació que hagi ajudat a Sier, ¿vale? Perquè és la nostra força, el nostre core del torneig és a Sier i és a Sina. Sí. I vam buscar a Pequeño Deseo, que és una fundació meravellosa, però meravellosa de veres, impressionant. La tasca que fan és brutal, que conforme diu el seu nom, el que fan és complir-li els desitjos a xiquets malaltets. És que fan activitats que són espectaculars. Nosaltres vam tindre la sort que ens van convidar un parell i vamos, impressionant. Suposo que conèixer aquestes activitats, anem un poc més alt, perquè el nom ho diu tot, Fundació Pequeño Deseo, que el que fa és fa realitat els somnis dels xiquets malalts crònics o de mal pronòstic, perquè això ho diuen, el compliment d'un desig genera emocions positives que tenen un efecte enorme en el seu benestar. I en aquest cas, en aquesta segona edició, vareu aconseguir vora 15.600 euros, o sigui que es va pujar, no?, la recaptació del primer any. Bueno, això que per a donar encara més força, no?, per a continuar. Pensàvem que era insuperable el del primer any, però bueno, ens veiem la sorpresa que enguany ha anat molt més avant la sorpresa. O sigui, si ell ens va ajudar la gent, enguany ja s'ha embolcat a un nivell bàrbaro. El torno a repetir, el mèrit no és ni d'este senyor ni meu, és de tota la gent que n'hi ha darrere, que són moltíssims, i sí, van donar 15.600 euros contra tot pronòstic, inclús el nostre propi. I ara recordem, aquesta tercera edició, tot allò que recapte, que ja traurem en comptes, perquè encara queda aquesta segona jornada de després demà dissabte, va per al Institut d'Investigació Sanitària de l'Hospital La Fe de València. Es dona alguna dada, perquè vosaltres heu fet un dossier completíssim respecte a aquestes entitats, associacions o instituts. S'anomena que la supervivència del càncer infantil en Espanya ha augmentat en les últimes dècades fins a arribar a xifres del 79% en Europa. És a dir, tot això s'ha aconseguit gràcies a la investigació. I aquesta investigació és possible gràcies a recaptacions com la que feu vosaltres. Enguany ens decantem per ara investigació, perquè tenim un amic comú, és una persona que està molt clavada en sanitat, i ens fa una reflexió, diu, em pareix molt bé que li tragui una sonrisa a un nano, tot fa falta. Però pense que si heu complit ja en les dues associacions que volíeu, no estaria de més que anàreu a un projecte d'investigació. I ens acompanya a la FEA a conèixer el projecte, on es van baixar per allà baix, es van assajar realment el que era el projecte que estaven fent. I vam eixir d'allí amb moltes més ganes de treballar de les que sí, per si ja teníem. O sigui, que preneu contacte. Sí, a veure, evidentment el que diu Rafa, si nosaltres ho sabem i sabem que és impossible, no tenim la ferramenta per erradicar el càncer infantil, és impossible. Sí. Però sí que és de veres que la reflexió que ens fa aquest amic en comú és això, diu, si per ajudar o intentar ajudar a que algun dia es pugui erradicar és la investigació, és així. Rafa té raó, el treure una sonrisa a un xiquet, això, bueno, això en diners no es paga, evidentment, i ens van decantar en seguida. La sorpresa nostra és que arribem a la FE, clar, la FE és una gran institució, vamos, pareixin que estàvem en casa nosaltres, va ser, o sigui, ens van rebre espectacularment, però espectacularment, Clar, aquesta reacció demostra
lo important que és l'aportació que realitzen persones particulars en projectes, com el, en aquest cas, el torneig benèfic Benirredrà Promeses, que recordem, organitzat per Benirredrà Club de Futbol i, afortunadament, en una amplíssima col·laboració per part de moltes entitats, empreses, l'Ajuntament de Benirredrà, moltes persones particulars. Tot continuarà després demà, dissabte, en Benirredrà. I comentava, és que munteu una festa completa perquè està el torneig. Nanos, pues, la competició és la competició, no? Tot el món vol guanyar. Però és que al voltant de tot això organitzeu activitats per a viure la festa en família, no? Ahir es munta de tot. El proper dissabte, si un parell de dies, tenim, per començar, una batucada, que ve totalment gratuïtament, evidentment. Començarem força. Correcte. Tenim castells inflables, vindrà la Policia Nacional a fer una demostració, els bombers, pensem que Guàrdia Civil, això ho tenim entès, també es farà alguna xicoteta demostració, igual tenim un pinball per a nanos, o sea, un munt d'activitats al carrer per a la gent que juga i per a la que no juga. Ahí estan tots convidats i espero, vamos, que vinga moltíssima gent per poder seguir augmentant la xifra. Però la recaptació és d'on? A veure, la recaptació principalment és de tots els col·laboradors. A veure, enguany tenim en el cartell, crec que vora 60 col·laboradors que aporten un X de diners i després tenim 4 patrocinadors. Val? Afortunadament, el bo que han aconseguit és que aquesta gent crega en aquest projecte i estem comptant ja que n'hi ha empreses realment importants darrere de nosaltres. Com pot ser nomenar dos, és la Fundació La Caixa i Fundació Mutua de Levante. Enguany també tenim a Delic i a Raere. És que ja són empreses que realment dius, val la pena, anem a continuar treballant perquè el resultat és espectacular. I després d'aquest d'aquestes col·laboracions o aportacions tenim tot el que trauen les associacions del poble, que fan una tasca espectacular, fent vinxars, donant de beure a la gent i demés, tot íntegrament que trauen en la barra ho donen també al torneig. Per tant, agarres d'ací, d'allí i fas un pinyolet important. Està donant-li molt de mèrit a molta gent, però n'hi ha més gent que té mèrit, eh? Ell té 25 amics treballant allí, estan venent-li pulseretes, estan en una barra que n'hi ha d'insolidària. Bueno, o sea, Pulseretes són com esta que tens tu, jo no sé si el nostre company Paco pot traure-la. En aquestes també serveixen per a recaptar diners, no? Estan a la venda? Sí, en aquestes van tindre un xicoteu problema. Per què? Ens apleguen un dijous, s'havien demanat 1.000 pensant que no les vendríem. I a les 2 o 3 hores de tindre-les van cridar la impremta, van demanar 2.000 més. I vendrem 3.000 pulseres, ja t'he dit, en 7, 8 o 10 dies, no tardarem més. És de veres que, no, o sigui, pareix que siga el típic comentari, però és de veres que el recolzament que tenim en la gent és espectacular. I pensem, parlant ara una miqueta més en sèrio, que el nostre torneig està garantia un nom important en la comarca. Pensem que és aixina, però a nivell de província, anem a veure, enguany, parlant un poc també de futbolísticament, han tingut visita d'aquest dissabte passat, va estar el València, va estar el Llevant, va estar el Dragons Force, que és un filial de l'Oporto, Denia, el Sira, Licitana, que és un equip d'Elx. O sigui, van tindre equips de tota, pràcticament de totes les províncies de la comunitat. Sí, allà a Navallos, en quant a equips convidats que participen, de lo milloret. Sí, i per a després demà, com bé dius, tenim també una altra sorpresa per a este dissabte, que com, gràcies a Déu, i això sí que ho repetís i m'agrada dir-ho, el futbol femení està garant el nivell que toca a nivell nacional. Té la repercussió que ja seria hora, ja. Tots nosaltres no volem ser menys, volem aportar-li o fer aquest xicotet espitxonet dins de la nostra comarca i han convidat dos equips femenins que competiran a nivell mixto, competiran entre xiquetes contra xiquets i són dos equips que no, ni més ni menys és el Llevant, Unió Esportiva. O sigui, que ven dos equips femenins de Llevant que estiguen al nostre torneig és un luxe. I tot això s'aconseguís des del Benirredrà Club de Futbol? Això s'aconseguís sent molt cansino, molt cansino, moltes cridades, demanant molts favors. Però és que són favors que la gent te ho agraeix. Bé, Rafa ho ha comentat. Tu crides a una porta i pensant, què en diran? Al revés, li diuen, l'any que ve tornem a cridar. Estic superagraït que vingues a cridar a la porta. Sí, afortunadament et sorprèn la gent. És molt bonic. Vas tu en posar més obstacles dels que realment... Molt bé. Jo soc faller i no és anar a demanar per a una falla. El demanar per a una falla o per a els caputxinos o per a una festa d'un poble, a veure, al final donen per compromís, per amistat. Hem aplegat un punt en el torneig que saben tots per a què es va dedicar-se. Entonces a nosaltres venen a buscar. Jo avui tinc ja damunt de la taula 3 empreses agendades que les tinc que cridar l'any que ve que m'han pegat el puro per no dir-los per què era, per no convidar-los a col·laborar amb mi. O sigui, aplegant a aquesta situació,
jo crec que és lo bonico que hem aconseguit en este torneig. Clar, jo suposo que, a més, la família de l'alma, de l'esperit d'aquest torneig benèfic, la família de Sermiñana estarà encantadíssima, no?, en veure com el que ha aconseguit en un projecte que porta el nom del xiquet, Memorial Asier Miñana. Sí, correcte. Nosaltres, o sea, és Ramon i Mari, que són els papàs de Asier, esta setmana passada va estar amb nosaltres, i no només esta setmana passada, ell, des que nosaltres li diguem anem a moure ja, evidentment hi ha moltes coses que pense que èticament pues, nos agrada cuidar-li, Ramon, pensa, o sea, el va bé que fem això, és un xic o una parella que sempre està molt involucrat amb nosaltres, ens ajuda a arribar a contactes en associacions i demés, i evidentment estan supervolcats i pensem que superagraïts. Bueno, estic comentant totes les activitats que es podran veure este pròxim dissabte, després demà, allà en Benirredrà, però és que també, per a completar, si hi havia poc, també hi ha gastronomia, o sigui, que també es pot menjar, no? Sí, a veure, esta part, bueno, menjar, anem a començar el menjar de tots els xiques, com una novetat que hem fet en guany. En els dos anys anteriors, sí. A veure, perquè no sabíem si podríem o no, sols donàvem dinar als dos equips o tres més importants que es venien. A més, era per obligació, perquè s'ho marcaven. I quan van decidir, dic, si és un torneig on tot el món és igual, perquè no donem menjar a tots els enanos? I ens han clavat en un embolega que anem a donar menjar a 250 persones d'ací dos dies, i 250 el dissabte passat. Pues has començat a bocar ja el caldo. Pues nada, al final fem macarons per a tots els enanos, lo típic, lo que ve passant des del primer dia en este torneig. Parlem amb un xic que és del poble, que és cuiner, sí. I diu, no, oblideu-se, jo m'encarregue de tot, i porto un company que treballa en ell, nada, al final les nostres dones a servir, o sea, s'involucra tot el món. I ara sí que anem a la part que volies tocar, Quina? A la gastronòmica. A la gastronòmica. Bueno, ahí està, sobretot, les dones, falla i festers casats, pues cada uno fer unes coses, les dones des de cassoles de res al forn, coques de pebrera i tomaca, pan pizza, bueno, de tot un poc. Sí. Els homes i la falla fan torrà i a migdia uns fan fideuàs i els altres fan paelles per a vendre. Ah, vamos, igual, o sea, podem ajuntar allí 700-800 persones dinant un dissabte. O sea, menú completo per a triar. Sí, allí lo que fem, l'organització lo que tenim estipulat és tenir les paradetes en el carrer i com ens agrada, que pensem que és un dia del germanor, tenim pues, puesto igual pues, per a 300 o 350 persones en filades de caires i taules, i la gent pues, com va depenent del turno del seu fill, a quina hora juga, pues, pues van i venen, van segons... I bueno, per lo que sabem, que encara ens han sentat a parlar en associacions, la setmana passada, pese a ser un dia que va ser un poc així raro i demés, bueno, van vendre, no sé si uno va vendre quatre paelles senceres, l'altre tres fideuàs, les dones no sé quantes coques i tres o quatre cassoles d'arròs al forn. Bueno, una barbaritat, pues, de veritat. A multiplicar-ho per quatre o per cinc o per sis este dissabte, després demà. Este parà de Benirredrà, però el lloc exacte no l'hem dit. On es farà tota la... El lloc exacte és en el que és la competició, evidentment, és en el camp de futbol de Benirredrà, i tots els actes de convoi, de festa i demés, el fem en el carrer Ronda, que és el carrer... diguem, més llarg del poble, que està justament pegat al camp de futbol. Llavors carrer... tenim tots ahir ben agrupats. Tot concentrat. El carrer més llarg del poble, però que es quedarà curt. Per tot la gent que anirà. Omplim un bon tros de carrer. Sí, la veritat és que sí. Perfecte. Doncs pues, ja no tenim t'espera més. Rafa Mañó, Sergio Muñoz, com a coordinadors d'aquest torneig benèfic, i ja va per la tercera edició. Benirredrà Promeses, Memorial Asier Miñana. Enhorabona per tota la tasca que esteu fent. I sobretot... És un luxe veure tot el que heu aconseguit en dos anys, aneu ja per el tercer, i tot per a ajudar, en aquest cas, ajudar en general, des del principi, als xiquets i xiquetes que pateixen càncer, i aquest tercer any concentrar sobretot en aquesta recaptació per a la investigació contra el càncer a través de l'hospital, la FE, aquest Institut d'Investigació Sanitària, la FE. Moltes gràcies, i a disfrutar de la festa, i quan més gent acudisca, millor. Després demà, a partir de quina hora? Comencem a partir de les 9 del matí fins al 8 de l'esprà. Pues mira si tenen temps. A les 9 comencen, a les 8 del matí allí, per anar a calfar i anar ambientat i ajudant també, que és important. Rafa, Sergio, moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Estem en contacte. Gràcies. Posem el punt i final, ja sabem, esta cita en esta segona jornada que tenen després demà dissabte en Benirredrà, en el camp de futbol i en el carrer Ronda. Ahí està tota la festa, tota la competició, tota l'exhibició i tot al voltant d'aquesta solidaritat cap a xiquets i xiquetes que pateixen càncer.
Gràcies per la seva atenció i dissabte pel matí, a partir de les 9, tots a Benirredrà. Ens veiem.